Controlar la intel·ligència artificial amb la ment ara és possible gràcies als grups de generació espontània com este creat en la Universitat Politècnica de València. Al campus d'Alcoi, estudiants de diferents departaments han aconseguit moure un robot mitjançant les zones cerebrals. En este caso hemos utilizado esta diadema, que es un poquito más sencilla, que capta lo que es la meditación y la atención. El sistema utilitza un equip d'encefalografia originari de la medicina que registra els estímuls i els interpreta per a controlar diferents dispositius. És el resultat del treball conjunt de dos grups d'investigació que estudien les respostes cerebrals en el camp del màrqueting i com incrementar els coneixements de la robótica. Son patrones mentales, es decir, gráficas que siempre se producen de la misma manera. Podemos utilizarlo como si fuesen los botones de un mando a distancia. Este descobriment no es limita als robots. En un futur podria tindre altres usos. Per a caires de rodes, per a gent que no pot moure's, per tant amb les zones cerebrals podria ser capaç de dur a terme algun tipus de moviment. Una investigació premiada a nivell nacional a l'àmbit de la robòtica humanoide.